Avui, aquí al Pont Major, amb la gent que m'aprecia i que estimo, la gent gran de la ciutat, és amb qui veus el sentit de les coses, no? Quan tu fas política municipal, ho fas per aconseguir millor benestar per les persones de la ciutat. La gent gran de la ciutat ho veu, te compensa, te retorna amb molta sinceritat com ho veu i la seva manera de pensar. I alhora te n'adones que tenim una millor capacitat d'actuació perquè hi ha molta capacitat també per part de la gent gran d'aportar, de donar. El treball voluntari que fan, la Junta del Pont Major, com totes les juntes de la gent gran de la ciutat, de totes les associacions, són enormement generoses. A vegades, quan arribes a casa tard i dius, ostres, tu, les dificultats que has tingut al llarg del dia, penses en totes aquestes persones que han viscut molt, que han lluitat molt, que han treballat molt, i dius, no tinc excusa, has de continuar endavant perquè no estàs sol. L'important a la vida és no estar sol, i en aquest cas, en la política, nosaltres no estem sols.